Per nosaltres, aquesta tercera edició del Turístic és una nova oportunitat per treballar el que aporten les tecnologies del coneixement i la informació a tot el que és la gestió turística del nostre territori, com sabeu, tota la província o l'àmbit territorial de la demarcació de Barcelona. 10 comarques, 10 capitals de comarca, amb molta oferta turística, amb grans recursos naturals, culturals, també oferta d'allotjament en forma de càmpings, d'hotels, de turisme rural. Necessitem, per poder posicionar, per poder presentar aquesta ingent oferta, instruments nous de gestió, instruments que apropin l'oferta a l'usuari final. Just acabem de presentar la web de l'oferta turística de la província de Barcelona amb el lema, amb l'URL Barcelona és molt més. Representa tot un repte associar a Barcelona un conjunt de recursos que l'enriqueixen, la diversifiquen i fan que el turista, el visitant, tingui noves oportunitats per descobrir, per gaudir la ciutat i tota l'oferta que hi ha al seu voltant. L'any passat ens van visitar més de 4 milions de turistes a la província de Barcelona, descomptant la ciutat, i esperem aquest any 2015 superar aquesta xifra i arribar als 4.050.000. És molt important, com dic, evolucionar cap a aquesta destinació smart, aquesta destinació intel·ligent, que ja disposa d'una gran xarxa de transports i de comunicació molt important, que fa que les distàncies siguin més curtes, per tant que la descoberta del territori, la descoberta dels recursos turístics siguin més fàcils, són més propers. Per tot això necessitem, com dic, presentar-ho a través de la web, a través de les apps, a través de tants i tants instruments que esperem descobrir avui aquí en aquest nou Turístic i en el futur.